Elegia, on trobaré l'ombra que ara fuig dilatada, i on els teus cabells corrompent violetes i la meva veu morta, cegada eternament. Voldria tornar a la pitrera emmidonada del meu primer ball, amb el sabor de la rosa, el nard, la clavellina, amb llums que submergeixen el batec i el compàs dels rellotges del temps. Amb la teva presència que retruny els meus polzes, que rastreja la sang, amb l'alba al trau, amb el guant que es va perdre, amb la cita en el bosc sota el gran esbarzer. Jo voldria sortir d'aquests àlbums polsosos i la trista evidència dels rulls entre les pàgines. La meva veu, però, es transmuta en sanglots, cegada pel fred de les canonades i els tristos lladrucs dels gossos.